Hem arribat a la terra promesa esperada. Per fi el meu somni s'ha fet realitat. Estem a Austràlia. Austràlia, sí, Austràlia. I ja hem arribat i estem a Sydney. Aquí ho podeu veure. Espera que m'acerqui. La òpera de Sydney. I aquest paisatge va dedicat al meu pare, que el dia 29 fa anys. Moltes felicitats, papa! Espero que ho disfrutis, que vegis que estem molt bé aquí a Austràlia, que la ciutat és molt maca i esto increïble. Un besito. Besito. Ai, coño.